Que tornaré, però demà mateix. Aviam. Bon dia, què tal? Com estem? Molt xulo! Increïble la sensació que tens. Uau! Els braços han d'anar acompanyant el viratge un acompanyament molt més clar. No faig clau i tiro el braç enrere, perquè si no vaig fent això, saps? Aneu a l'esquerra. Allí, una S'inclinar-se i tot, una passada. Que guapo! Visca Vallnord! Visca Vallnord, les millors pistes del Pirineu. Les millors. Propera, Està molt bona. Calenta tampoc, està bona. Va, tèbia. Adéu.